els ODS del Pau. Sí, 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 ja, ja hi tornem a ser aquí. Molt bé, doncs mira, Toni, la casualitat ha donat que avui... és que Déu-n'hi-do. Mira, avui t'havia preparat jo un altre concurs, eh? Però... Sí. El meu cervell, després de les 5:30, que és quan desconnecto, i li deixo a l'Anna Plaça, acabo plorant per les cantonades d'aquí de Ràdio La Selva. Diu, què et passa, Toni? Jo, no ho sé. M'abraço així al genoll i ploro. Vale, doncs serà un concurs superràpid sobre notícies d'actualitat de l'ODS, d'acord? Molt bé. Vale, molt doncs, bé. Dani, quan vulguis, sintonia de concurs. M'encanta aquesta sintonia, eh? I t'agrada fer així, com, si, com els experts de la ràdio. Sí, sí. Recullo, vinga, muchachos. Atenció, Toni, tres opcions, d'acord? Una és la correcta, les altres no. No ho són. Molt bé. Vale, la primera pregunta. Diumenge passat es va fer una manifestació multitudinària a Madrid. Per què? Opció A, pels preus abusius dels lloguers i el dret de l'habitatge. Opció B, per la llibertat. Jo ho sé, suposo. I sí? Opció C, pel retorn de malla de l'oreja de Van Gogh. Ui! Ui, mira, a Madrid no fan manifestacions per la llibertat perquè hi entenen. Era trampa. A Maya, mai tornarà a l'oreja de Van Gogh. Pobre Leire. Pobre Leire. Pel preu abusiu dels lloguers. Correcte. Bravo. Sí, senyor. Ole. Me gusta. Vinga, següent pregunta. Mira, amb un sintoní. Com li agrada, com t'agrada fer l'indio, de veritat. Sí, com m'agrada. Quin anunci ha fet Pedro Sánchez respecte als joves i l'habitatge? Opció A. No tinc cap amor. Sense les opcions, allò. Opció A. S'ha anunciat un bo de 200 euros d'ajuda a la gent jove per pagar el lloguer. Opció B. S'ha anunciat una expropiació massiva de tots els pisos turístics per donar-los als joves amb un gin tònic de regal. I opció C. S'ha anunciat una llei que regula el preu del lloguer i fa que els llogaters fixin un preu i no els pugin per aprofitar-se. Quina opció és la correcta? Sí. La C. Sí que la saps, sí que la saps. Vinga, pensa una miqueta. És la A. Correcte. Endavant. 200 euros donarà Pedro Sánchez als joves per pagar el lloguer? Per pagar el lloguer. Que potser és una ajuda. Que potser després els jugaters diuen, hòstia, mira, ara cobraràs 200 euros, doncs t'espujo 200 euros. I exacte, no, el jugater dirà, no, et pujo 400 euros, perquè ara tens 200 euros per part del Pedro Sánchez. Ai, Déu meu senyor. Ai, Pau, doncs no, jo no dono més temps, estimat. M'ha agradat molt el concurs.